Sol, calor, somriures, crits i gent, molta gent. Benvinguts un dia més aquí, a Sol de Ponent, un programa passat per aigua. Avui ens hem mobilitzat i hem vingut fins aquí, fins a Barbens, disposats a conèixer els ciutadans i ciutadanes més calorosos de la ciutat. Bé, doncs, si us sembla bé, entrem. Piscina significa aigua, però també bar. Molt bones, com et dius? Esther Pijuan. Ets la camarera d'aquí del bar de les piscines de Barbens? Sí. Què tal la temporada? Com ho has vist tot això? Bueno, aquest any poder ha estat una mica més fluixa perquè el temps no ha acompanyat, però bueno, els dies que ha fet més calor pues, ha estat bé. La gent d'aquí a Barbens, què tal? Bé, molt maca, Bona gent o què? molt. Aquí al bar de les piscines, què podem vindre a comprar? Bueno, pues patates, xutxes, gelats... Refrigeris, no? Per passar la tarda. I a la nit podem venir a fer un beure qualsevol cosa? No, les piscines es tanquen a les 8 i el socorrista marxa i es dona pues, una hora i mitja perquè les famílies puguin fer beures aquí a la terrassa de la piscina. I una pregunta, aquí a Barbens com funciona el sistema de les entrades? Doncs ja es pot treure l'abonament per temporada, que són 35 euros per persona tota la temporada, o si no es paga l'entrada diària, que són 5 euros. I com ho fas per recordar-te de totes les cares de tothom? Bueno, és que la facilitat de ser d'un poble petit és que coneixes les cares, tots són veïns i també em donen les llistes de l'Ajuntament, em porten la llista amb tots els abonaments de la temporada. I com que ens coneixem tots, doncs és fàcil. Ets d'aquí a Barbens, tu? Sí. Fins ara coneixíem els pàrquings de bicicletes, de motos, de cotxes, però aquí a Barbens, a les piscines, ens hem trobat un pàrquing de cadires. I aquí a les piscines de Barbens els joves també tenen la seva pròpia zona reservada. Si veniu cap aquí podeu veure un grup de joves ben entretinguts. Hola, bona tarda, com te dius tu? Adrià Granados. Bones. Eric Sanz. Què tal això de les piscines de Barbens? Bé, bé. Veniu cada tarda aquí a les piscines? Sí, per matar l'avorriment una mica. Sí, està bé per matar la calor també. I quan veniu aquí a les piscines què feu? Perquè us veig aquí no esteu pas a l'aigua, esteu sentats a l'herba. No, de moment estem parlant i tal, i després anem a la piscina, ens mullem una mica, després anem a jugar una mica a futbol. Hi ha també alguna zona esportiva per aquí prop? Sí, aquí sortir a cantó dret, a esquerra o al dret també, hi ha on hi ha dos camps de futbol i juguem allí una mica a les tardes. Us agrada el futbol o què? Sí, normalment juguem a futbol. De quin equip sou vosaltres? Jo del Madrid. Jo del Barça. I no només persones, també trobem algun que altre animal aquí a les piscines. Trobem un cavall per aquí, hola, molt bones. Hola, bones. Parla, un cavall que parla, molt bé, no? Sí. Que vens cada dia així a les piscines tu o què? A vegades, quan hi ha cames. Què se sent el ser un cavall? Fas una vida normal, però al principi costa acostumar-se. I pots venir tranquil·lament a l'aigua i posar-te a l'aigua o la gent marxa de tu? No, tinc molts amics, també cavalls. Hi ha més d'un cavall que ve aquí a la piscina. Sí, però avui no he vingut. Estàs sol avui, eh? Mm. I res, voldríem conèixer la teva identitat. Ens deixes treure la màscara o què? Sí. Vinga, a veure... Com et dius tu? Eduard. Bones, Eduard. Que vens cada dia així o què, realment? No, avui perquè havia la càmera i... Ja ho sabíeu que vindríem avui. I des dels més joves fins als més petits. A Barbens ve tothom a la piscina. Hola, molt bones, com us dieu vosaltres? Blanca. Papi. Ramon. Maimuna. Mariam. Coni. Molt bones noies i dos nois, molt bé. Què feu aquí quan veniu a les piscines? Jugar. No bé. I... Jugar Molt bé. Jugues a futbol tu també? De quin equip ets? Bueno, del Manchester United i del Barça. Molt bé, molt bé. Res, doncs dieu que jugueu a futbol, que us banyeu... I ara esteu aquí a l'aigua, vull dir, no esteu pas a l'aigua ara. Què feu? Parla. Parleu? I de què parleu? A veure, expliqueu-m'ho, expliqueu-m'ho. No sé. De què parlàveu? De l'escola i de coses. Del futbol. De l'escola? De que poc tornem, no?, cap a l'escola. I què, ja has fet tots els deures o què? Sí.
Molt bé. Teniu ganes de tornar a l'escola o què? No. No? Voleu disfrutar una mica més de l'estiu? Doncs vinga, no us molesto més i acabeu de disfrutar, vale? Res, doncs, com deien, des de grans fins a més petits. Hola, molt bones. Bones. Bona tarda. Com se diu vostè? Jo em dic Carme. Molt bona tarda, Carme. Com va per aquí les piscines? Molt bé. Sí? És més d'estar a l'aigua vostè o de prendre el sol? No, depèn de la fresca. Molt bé, perquè aquí al sol no hi ha gaire per aquí. No hi ha gaire gent a aquesta hora. Aquí, a més, a les piscines de Barbens m'he fixat que hi ha moltes ombres. Per això estem tan bé. Molt bé, molt bé. Com va l'estiu? Bé, Sí? bé, molt bé. I a l'aigua, què? Vostè nada molt o què? Jo no, només feia aigua gim. I aquí a Barbens veiem que els agrada la bona vida, els agrada estar bé i fins i tot ben aposentats. Hola, molt bona tarda. Bona tarda. Com es diu vostè? Lola. Bones, Lola. Ve cada dia aquí a les piscines, vostè? Cada dia. Però no està al sol, com és això? No l'ha de prendre el sol? No, no m'agrada jo. No? No, estic més bé l'ombra. I la seva companya com se diu? Neus. L'anem a veure també? Bones, Neus, molt bona tarda. Bona tarda. Ve que està ben aposentada aquí vostè. Jo aquí faig migdiada i tot. S'està bé o què? Perfecte. I no se'n va a l'aigua avui vostè? Sí, hem fet aigua gim. Ah, molt bé, molt bé. Que està... Fem aigua gim, 3 quarts d'hora. Dilluns, dimecres i divendres. Així ens mantenim en forma. Hombre, Una miqueta d'esport, que ara a l'estiu també va bé, també. sí, cada estiu, sí. Fan alguna activitat més també aquí a les piscines de Barbens, a part d'Aquagym? No, després anem a caminar, però ja és fora de la piscina, això. I tots els pobles tenen les 3 Maries, en aquest cas 4. Hola, molt bones noies. Com us dieu vosaltres? Carla, Júlia, Berta, Mireia. Bones. Ve que esteu acompanyades de bons xicots per aquí. Què voleu festejar o què? Sí. Sí? Us ha dit, us hac molt seques, veniu aquí a la piscina a festejar o què? No, a banyar-nos també. I no us banyeu o què avui? Sí, després. Ah. Quan veniu a les piscines, què feu a part de banyar-vos? Jugar cartes, comprar. Comprar al bar. Sí, sí. I quan jugueu a cartes, a quin joc jugueu? A la puta, al culo, el 7 i mig, i què més? No sé, ja està. Esteu ben entretinguts pel que veig. Com portem al col·legi? Tots els deures fets o què? No, Ganes de tornar? no. Encara menys, no. Bueno, i què feu a part quan veniu aquí? Què fem? Sortir pel poble. Sí. Els matins també veniu a la piscina? A vegades. Bé, doncs ara ens trobem aquí amb el Pol, el Francesc i el David. Molt bona tarda, nois. Bona tarda. Que veniu cada dia aquí a les piscines o què vosaltres? Sí. Us veig bastant morenos. Sou de prendre el sol o què? No. Més estar dins de l'aigua. Bueno, sí, quan ens podem banyar sí, però quan estem malalts... Que et fiques molt malalt, tu, o què? Ara estic malalt. Ai, no et banyes avui. Què et passa? Com és que ens a les piscines, doncs, malalt? No sé, tinc otitis. Ostres, molt bé. I tu què? Què ens expliques? Jo mira aquí. Vens a les piscines i què fas? Tu sí que estàs moreno. Jo sí. T'agrada de prendre el sol o també de dins de l'aigua, això? Bueno, no sé. I ets moreno de per si? Sí. I què, com portes el curs? Preparat o què? Bueno, ara el primer d'ESO. Molt bé, doncs cap a l'institut. Sí. Aquí quan veniu a les piscines, també sou dels que van a jugar a futbol i tot això o us quedeu dins la piscina vosaltres? A jugar a futbol, sí, també. T'agrada el futbol a tu? Sí, però més. De quin equip? Barça. I bàsquet també del Barça? Sí. Jugues amb algun equip tu o què? El Bellpuig. I jugador preferit? De bàsquet. Molt bé, molt bé. Jugador preferit? De bàsquet? Sí. LeBron James. Tenim un pare que fugeix per aquí. Bona tarda. Com se diu vostè? Joan Antoni. És d'aquí Barbens, vostè? No, estiueix aquí a Barbens. Estiueix aquí Barbens. D'on és vostè realment? De Sabadell. Ah, així té el seu fill per allí? Sí. Molt bé, molt bé. I la filla també, Quan ve per aquí les piscines, què fa? Bé, venim aquí a banyar-nos, a descansar i a parlar amb la... Més d'estar dins de l'aigua o de quedar-nos a fora a parlar? A fora, a fora. I venim amb els fills o...? Bueno, ells venen, però venim a part. Els perdeu quan arribeu aquí ja? No, ja venen sols, ells venen sols. Com en tots els pobles d'aquí, Mos queda tan per fer, en tots tot dia vosaltres, i remena. Oh, yo, yo, oh, yo, yo, oh, yo, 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 yo. Oh, yo, yo, oh, yo, yo, oh, yo, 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 yo. No tothom per això es queda a l'ombra. Cap aquí, molt bones.
Hola, molt bones, com us dieu vosaltres? Bones, cap aquí, cap aquí. Bones, com te dius? Margarida. Molt bones, Margarida. Com va la cosa per aquí a les piscines? Bé, Vens cada dia aquí a les piscines? quan estic de vacances sí. Que ets d'aquí a Barbens? Sí. I què tal el poble, veu què? Sí, molt tranquil. És un poble tranquil, no gaire animat o què? Sí que és animat, però és tranquil, hi ha pocs habitants. Que és la teva filla? Sí. Com te dius tu? Com te dius? Martina, es diu, és vergonyosa ella. Bueno, no passa res. Dic, ve cada dia aquí a les piscines? Ella sí, ella sí. I com a totes les piscines, pares, mares, padrins, padrines i fins i tot algun altre cavall. Però també, com no, el socorrista. Hola, molt bones, com et dius tu? Molt bona tarda, Gerard. Molt bones, Gerard. Què tal és això de ser socorrista? Pues a vegades una mica avorrit, però com tot té ses coses bones, també com a feina. Consideres que Barbens és un poble més aviat tranquil o més animat? Tranquil, més aviat tranquil. I la gent què tal aquí? Ja de tot. Tenim alguns peces, com a tots els pobles, però en principi la gent sap les normes i es comporta, no direm que no. Les mares són responsables amb els seus fills? També tenim de tot, però bueno, amb això jo crec que amb el pas dels anys hem anat millorant també. Ens toca fer una mica de guarderia o què? De tant en tant, però bueno, amb això com dic, a vegades hem millorat una mica, almenys els últims anys. I fas alguna cosa més a part de ser socorrista? Pues faig cursets i faig aquagym també a les senyores i a algun senyor més gran. Ja ens has explicat ja que fas aquagym a les migdies i animat, no, o què? Sí, sí, les dones s'ho passen bé, n'hem tingut 20 i tantes, vull dir, han tingut poc o molt èxit. I molt bé, molt bé. Realment diuen que si ets socorrista lligues més, és veritat o què? Jo no m'he trobat amb el cas, no sé. Sigui sincer, t'han tirat mai la canya o què per ser socorrista? No, sincerament. Avui hem vist gent de totes les edats, realment un poble espectacular. Barbens, un poble animat, com podeu veure tot el jovent aquí darrere meu. I res, dir-vos que si voleu veure més continguts només cal entrar a www.cubic.tv. Moltes gràcies i ens veiem demà, al pròxim programa. Fins aviat, nois! Baby, we can break the speed of light. Nothing to fear when you are near. Just give me more. Reaching for the sky, I'm aiming high.